Martínez, quines són les seues propostes si arriben al consistori? Bona vesprada. El bloc sap fer política i està preparat per a governar. Farem el nostre projecte del casino, la zona d'oci que tots esperen, la residència i centre de dia i les instal·lacions esportives que siguin necessàries. A més, anem a fer projectes que ningú ha presentat. El projecte del bloc Au i Algemesí farà que l'aigua siga apta per al consum humà, perquè des de fa anys no és apta. I no pareix que preocupa a cap partit que no siga el bloc. Parlem d'una aigua de tots i per a tots. Anem a fer el projecte del bloc Viure i Circular al Algemesí, perquè l'actual ordenació del trànsit fa que diàriament es formen embussos i col·lapsos de trànsit i amb el nostre projecte donarem una major fluïdesa al trànsit, major seguretat als vianants, als menuts, a les seues mares i a les persones majors. Major seguretat per als que condueixen i tranquil·litat als que habiten al Algemesí sense sorolls i amb menys fums. El projecte Pla Jove municipal inclou la construcció del casal per a joves on els nostres joves puguen gaudir de la diversió i l'oci d'una manera segura i respetuosa. El pla d'habitatge jove permetrà el lloguer protegit tant per als llogaters com per als joves de vivendes buides, així com tota la informació sobre les vivendes d'UBPO. Perquè al bloc no volem un poble fantasma ple de cases buides, volem un poble amb gent viu i actiu. El projecte Algemesí Agrícola defensa una economia agrícola productiva, preserva el medi ambient que ens envolta i fa d'Algemesí una ciutat saludable i tota verda. Defensa que el camp siga un medi de vida digne per als nostres llauradors i que no es perda el camp, que és el nostre patrimoni econòmic i natural més important que tenim a Algemesí. A més, el bloc farà que el Berga Televisió arribi a totes les cases del nostre poble. Els projectes del bloc són grans, però no per la quantitat de diners que costen ni per la gran quantitat d'obres que suposen. Els projectes del bloc són grans perquè la seva repercussió social arriba a tot el món i perquè els nostres projectes estan dirigits a tota la ciutadania d'Algemesí. A totes les instal·lacions on es necessiten les dotarem de personal preparat per a que es pugui fer el millor i el major ús d'aquestes i perquè els usuaris i els ciutadans se senguen a gust i atesos i gaudeixen de les seues activitats. És necessari el personal preparat, perquè com podem estar en una volta a Espanya i no tindre treballant a l'Ajuntament d'Algemesí tècnics esportius? Continuarem amb tots els cursos que hem encetat, tant a l'aulari del teatre com en les altres instal·lacions municipals. Mantindrem tot el que funciona i va bé. Farem bo el que ho necessita. El bloc l'avala el seu treball, que està considerat com un referent a tota la comarca de la Ribera del Xúquer. El nostre compromís és l'impuls d'Algemesí amb el nostre treball, els nostres projectes i l'il·lusió en el poble i per al poble d'Algemesí. Moltes gràcies. És el torn de Pere Blanco, des d'Esquerra Unida. Bona nit a totes i tots. Agraïm a Berga Televisió la possibilitat de dirigir-nos a tots vostès. Encara que des d'Esquerra Unida pensem que una televisió pública com és aquesta té l'obligació d'acostar a la ciutadania les propostes dels qui poden dirigir la ciutat els propers 4 anys. Per això, demanàrem que es fera un programa com aquest fa 4 anys, però, com que no teníem representació a l'Ajuntament, no ho aconseguirem. Ara sí, i així estem. Encara que ens hauria agradat un format més dinàmic i pot ser més interessant per tots vostès. Per a nosaltres, la democràcia és més que anar a votar cada 4 anys. Pensem que l'ideal és la participació dels ciutadans i que es puga comparar els programes i les formes d'entendre allò públic de les distintes candidatures que es presenten. I això, en aquest punt de vista, Berga està fent un treball molt positiu. Esquerra Unida ha tingut representació a l'Ajuntament en quasi totes les legislatures de la democràcia i en quasi bé totes elles ha format part de l'equip de govern. I si alguna cosa pensem que se'ns ha de reconèixer és el treball fet sempre amb honestedat i amb voluntat de servei als veïns i veïnes. En el nostre col·lectiu considerem bàsic, com ja havia dit, fomentar la participació. I així, en els darrers 4 anys, des de la Regidoria de Medi Ambient, hem donat exemple, iniciant l'Agenda Local 21, posant en marxa el voluntariat mediambiental i creant el Consell de Medi Ambient. La nostra gent també, quan participa en els consells sectorials, ho fa des d'aquesta manera de treballar, no només assistint als consells, sinó participant en ells i aportant idees i propostes. Tot i que la nostra valoració de la legislatura que ara acaba és positiva,
Pensem que la nostra aportació futura, convençuts de que serem decisius com estem, serà portar a l'Ajuntament un nou dinamisme que renove projectes i formes de fer. Les persones que ens recolzen estem convençuts que tenim per davant un treball que serà molt profitós i que hem encetat amb moltes ganes, elaborant un programa que dissenya un Algemesí per al segle XXI i que vol fer de l'Algemesí d'aquest segle una ciutat per a viure i conviure. Així, des d'Esquerra Unida dissenyarem un urbanisme sostenible que deixi a les generacions futures un entorn per a disfrutar plenament. En aquest urbanisme, Esquerra Unida destinarà almenys el 50% del sòl públic a vivenda de protecció oficial i crearà una borsa de vivendes de lloguer com mesures més adients per a facilitar la vivenda als jóvens. La seguretat de tots, majors, xiquetes i xiquets, s'ha convertit també en una inquietud social i hem de garantir des de l'Ajuntament una ciutat de convivència. Per això impulsarem el desplegament de la policia de barri. Continuarem en les propostes més avant. Moltes gràcies. Raúl Sánchez, des d'Esquerra Republicana. Gràcies. Bona nit a tots i a totes. Primer que res, vull agrair al Berca Televisió el que ens hagin convidat, agraïment que no puc fer extensible a altres televisions i des d'ací també apel·le a la falta de solidaritat de la resta de formacions polítiques. Bé, dic que no crec massa en això de presentar programes i propostes perquè ja sabem que la meitat no se porten a terme, que ja voldrien que almenys el 10% de les propostes que tenen els partits polítics se portaren a terme. Un programa electoral no es fa en 4 dies, correguent i a pressa, traguent-se de la màniga propostes i venguent fum i motos que no es tenen. Posant per cas, quants anys portem nosaltres dient que fa falta en el poble una política de joventut i un casal jove? Ja vegem l'última legislatura, 4 anys, i ningú partit del govern, ni tan sols de l'oposició, ha fet ni pio per el tema de joventut. I ara tots s'apunten al carro i tots tenen un casal jove en el seu programa. No sé, és curiós. Un programa es fa com el que nosaltres portem, després d'un llarg treball de documentació i de reflexió, jo diria que més que mesos d'anys, des d'una candidatura que sempre ha estat involucrada en el moviment social, que l'ha escoltat i que se converteix en transmissor de les seues demandes. Hem de ser conscients que les necessitats dels municipals i les polítiques locals no són ja les que se requerien fins ara. Cal un nou model de municipi i de política local. L'envelliment de la població, les noves tecnologies, la immigració, la globalització, per què no, les noves formes familiars, suposen reptes importants de futur que només polítiques com les que portem nosaltres des d'Esquerra poden encarar. És l'hora d'impulsar polítiques per a les persones, de posar l'accent en la cohesió, en les polítiques socials, en el creixement sostenible, en la convivència i en la identitat municipal i nacional. Cal fer poble, però sobretot cal tenir en compte a la ciutadania. Tenim un pla de treball per al poble molt diferent de l'actual. Cal començar a marcar prioritats i criteris en totes les àrees de govern, orfes de direcció política fins ara. Polítiques d'habitatge que resolguen realment els problemes de la joventut, però no sols els d'ells, sinó de tota la gent necessitada i també de la gent major, fomentant els pisos de lloguer i, per què no, gravar els propietaris de vivendes buides. Ens plantegem una nova forma d'actuar, més clara i transparent. Volem un govern on realment s'escolti a la gent. El nostre pla de treball que presentem des d'Esquerra Republicana està elaborat basant-se en 4 criteris. 1. Servei al poble, perquè entenguem que tot el que proposem ha d'estar al servei del nostre poble. Transversalitat de les propostes. Qualsevol cosa que fem implica no sols la regidoria en qüestió, sinó totes les regidories en col·laboració. Previsió de futur, perquè tot el que fem o desfem ara tindrà repercussió en un futur. En paraules de Joan Fuster, tot el que fem és irreparable. I sobretot, Esquerra, República i País. Les propostes estan replantejades des de l'Esquerra, i es desenvoluparan democràticament i amb fórmules participatives, sempre contribuint des del Algemesí a la reconstrucció nacional. Moltes gràcies. Seguim.